13 actors que formen part del grup de teatre del Suï porten des de Nadal assajant la nit de Sant Joan de Degoll de Gom. La van poder veure dimecres al Centre Cultural. Sota la direcció de Núria Colàs, els actors van representar un musical escrit a càrrec de Degoll de Gom i amb música de Jaume Sisa. Entre els personatges hi trobarem un follet que fa canviar la manera de viure la nit a tothom. També hi ha la Rita, una nena que volia fer-se gran de cop i aconseguir que tothom li fes cas. O el Macari, un personatge amb moltes ganes de fer festa que farà que es trobi amb ell mateix a hores diferents.